Carles, molt bon dia, benvingut. Bon dia. Com estàs? Bé, Després dels Jocs Olímpics de París, amb uns excel·lents resultats, eh? sí, vam fer en total 13 medalles, 5 d'or, 3 de plata i 5 de bronze en total, així que prou bé. Ja comentàvem, si recordes, Carles, en l'entrevista dels Premis Neptú, el que suposava la figura del preparador físic, que deien moltes vegades, quan els resultats no són bons, de seguida es tendeix a assenyalar el preparador físic, però en canvi, escolta'm, quan hi ha èxit, aquí ningú se'n recorda del preparador físic. Ha passat això a París o no? Bé, els atletes i els entrenadors sí que em van escriure per WeChat donant-me les gràcies i tot, però ja està, ja això arreu del món doncs, no se li dona la importància de goita, el preparador físic és tal o és un altre. Ara parlarem dels Jocs Olímpics de París. I vas anar tu a París o vas seguir des de la distància? Com va anar Bé, això? vaig anar, com a equip no vaig anar-hi dins, però sí que una de les atletes que jo porto em va donar entrades i llavors vaig anar com a espectador i vaig estar per allà. Nervis? No, vull dir, al final la feina ja està tot feta, ja no es podia fer res més i llavors els nervis potser és més per l'atleta que per mi. Ara comentaven que una de les imatges que s'havia fet viral, que eren dues atletes xineses saltant de trampolí, que d'alguna manera la imatge era... Són dues, perquè en realitat només es veia una d'elles, i era perquè una estava sobreposada a l'altra pel que fa a la imatge, i la sincronització era tan perfecta que semblava que només hi havia un atleta. Sí, sí, són les dues, són Chen Yuxi i Chuang Hongchang, són les dues noies que porto i, bueno, al final l'entrenem i mirem molt també tot que sigui perfecte, que tot estigui quadrat, que tot vagi molt bé, intentant que les dues facin el mateix salt, perquè és veritat que són rivals però també són companyes, perquè en individual és una contra l'altra i en parelles van juntes. Com s'entrena la preparació física d'aquestes atletes, per exemple? Bé, el que fem és testejar i segons les necessitats que tinguin, riscos de lesions que puguin tenir i tot, doncs fer un programa individual per cada una que s'apropi a allò que més necessitin. Mirem, quan fem, per exemple, treball de peses, el que mirem és que cada exercici tingui una velocitat adequada, que tingui una potència adequada, en comptes de mirar tant quants quilos posem. O sigui, intentem ficar sempre els quilos màxim que puguem, però sense que hi hagi una pèrdua de velocitat. La velocitat ha de ser sempre la mateixa. Si va més lent, doncs és millor treure quilos i fer un treball acord a la velocitat. Com s'entrenen els atletes i atletes xinesos? És diferent a l'entrenament que es pot conèixer aquí a Europa o no? Sí, són més disciplinats. Aquí a Europa, almenys l'experiència que he tingut aquí amb altres esportistes, són com més mandrosos, els has d'anar més endarrere, els has de punxar una miqueta més. Allà també són més, bueno, fem això, tu els expliques el per què, alguns volen saber, altres no, però bueno, fem A i fan A, fem B. Aquí es fem A i els jugadors et comencen és que ara estic cansat, és que ara no sé quantos, i aquí es fiquen més excuses, per dir d'una manera. Els Jocs Olímpics és lo màxim d'un esportista pel que tu has pogut viure o és similar al que es pot viure en un campionat del món, per exemple? No, els Jocs Olímpics sempre són un club més en la majoria d'esports i si ja ens traiem esports, per exemple, mirem bàsquet, mires els últims Jocs Olímpics que s'han fet i tots els millors jugadors, o quasi tots els millors jugadors de la NBA volen anar als Jocs, però quan és el Mundial de bàsquet la majoria es borren. Llavors, això ja diu que els Jocs és un plus més. I llavors, a l'hora d'entrenar les esportistes i els esportistes, tu notes, per exemple, que hi ha un plus de pressió afegit a les setmanes o mesos previs als Jocs Olímpics? Sí, i sobretot hi ha diferents tipus, no? Hi ha els esportistes que es classifiquen i l'objectiu és classificar-se. Potser quan un cop ja s'han classificat la pressió és més baixa perquè bueno, el premi és estar allà. I en canvi nosaltres que l'objectiu era guanyar i fins i tot fer or i plata
doncs la pressió sí que estem allà i és la pressió molt més alta, perquè l'objectiu no és estar allà, sinó és guanyar. La gent que ens va seguir als Premis Neptú ja van conèixer una mica més el Carles Mínguez. Clar, la pregunta que es fa tothom és què hi fa un igualadí a la Xina. I la manera que tu vas trobar, diguem-ne, aquesta feina és molt curiosa. Sí, va ser buscant per internet. Jo estava doncs, aquí a Igualada amb diversos clubs treballant, però bueno, el salari era molt baix, o el que el club es podia permetre, aquí ja no m'hi fico, i tampoc m'acaba d'omplir perquè, tot i estar en rendiment, era un ambient mig amateur. Llavors jo estava buscant i va sortir això com podia haver no sortit, vull dir, em refereixo, vaig trobar l'oferta, vaig aplicar-hi i bueno, vam estar quasi 7 mesos entre entrevistes i tots els procediments. Sembla que vaig aplicar-hi el setembre, el 31 de desembre va ser quan em van dir que sí i no vaig arribar allà fins al 16 de juliol. Carai, perquè llavors l'anunci tal qual, què posava l'anunci? Ui, ara no me'n recordo. Però clar, tu no sabies que era l'equip nacional xinès No, o sí? sí, em sembla que devia ser, ara no me'n recordo, parlo de memòria, potser m'ho estic inventant, era una oferta que sortia del Comitè Olímpic Xinès que buscaven preparadors físics, el que no especificava per quin esport ni per res. Clar, i tu dius, Carles, jo cap a la Xina. Bueno, si surt, poder estar en un equip olímpic, doncs, igual que per un esportista és un plus més, doncs per un preparador físic i un entrenador també. Clar, i el xinès, l'idioma, com el portes? Doncs quan vaig arribar allà era 0, ara més o menys tinc el que seria un nivell, el que seria equivalent a un B2, una miqueta més d'un B2 de nivell. Llavors, representa, tu arribes allà i comences a fer classes de xinès o és a través d'escoltar... Sí, vaig buscar una acadèmia de xinès i fem classes 3 cops per setmana. Amb llenguatge específic esportiu o no? No, perquè al final, si busco només llenguatge esportiu, també, a part d'estar allà amb esportistes, jo visc allà, de moment, llavors, per molt que tingui llenguatge esportiu, després vull anar a fer alguna cosa, doncs em quedo a ulls. Llavors, un nivell general, i al final, si pots parlar a nivell general, a nivell esportiu també és el mateix. I més ara que pots utilitzar vídeos i fins i tot jo puc fer l'exemple, fem l'exercici d'aquesta manera, o els hi puc posar la cama en la posició que jo vulgui. Llavors, al final, entre el llenguatge general i el suport de vídeo i el meu propi, doncs ja ens anem sortint. Com valores aquesta experiència a la Xina? Ara són 5 anys, no?, que portes a la Xina? Són 5 anys. Bé, i a més, dins d'allà també ha anat evolucionant, perquè quan vaig anar allà estava, gimnàstica rítmica, vam acabar els primers jocs quarts, quan el nostre objectiu era ser 6ens, molt content. Llavors després ja em van donar un equip on l'objectiu era medalles, i un cop estava allà hi havia per exemple nedadors i atletes que deien no, jo no vull que m'entreni un altre, sinó jo vull que m'entreni el Carles. Llavors per mi és sentir que no és l'entrenador qui obliga l'atleta a anar amb un estranger en aquest cas, sinó és l'atleta que et demana a tu. Vol dir que els agrada, estan veient el que fas i que està donant resultat i els agrada i que volen entrenar amb tu. Clar, perquè ens en fem una idea. L'estaf d'entrenadors, perquè aquí entenc que hi ha d'haver l'entrenador, hi ha d'haver preparador físic, hi ha d'haver psicòleg també o no? No en tenim, és una miqueta diferent. En el meu cas, jo quan vaig anar el 2019 sí que estava contactat pel Comitè Olímpic Xinès, i després a mi el que va passar, quan vam acabar els jocs, van tenir diverses ofertes i jo diguéssim que és com si estigués contactat per un CAR de Sant Cugat però de Shanghai. D'acord. Llavors jo vaig anar allà a Shanghai i em van donar una atleta, la Chen Yuxi, que era la saltadora, i vam anar a l'equip nacional. Llavors jo només estava entrenant aquesta noia. I al cap d'un any va ser quan hi ha el mateix equip nacional i em va dir, escolta, per què no entrenes aquests, i donarem alguns nedadors també, ja no només de Shanghai, perquè jo només tenia permès entrenar atletes de Shanghai, i es van posar d'acord i tot. Allà, llavors, on vull arribar és que allà
cada província doncs, fica el seu entrenador, fica el seu preparador físic, i no és un per tots. Llavors hi ha d'haver coordinació, entenc jo, entre el preparador físic i l'entrenador de l'atleta? Sí, perquè el que no podem fer, perquè si no els atletes es lesionarien. Si l'entrenador ara diu no, jo aquesta setmana faré molta càrrega i potser farem durant tota la setmana 1.000 salts de trampolí, per exemple, i vas tu, la preparació física, doncs ara farem 1.000 salts més, doncs al final fas 2.000 salts i l'atleta acaba amb dolors a tot arreu. Llavors és parlar, jo aquesta setmana carregaré més, aquesta doncs jo carrego menys, o només em dedico a treballar els exercicis més importants, i és una miqueta compensar, tirar tots cap a la mateixa línia. Cap on s'encamina el futur del Carles? Doncs a mi encara em queda un any de contracte, que m'acaba el 2025 al desembre. Llavors acabarem aquest any de contracte, ens queda l'any que ve tenim els Mundials de Singapur, i després doncs, mirar el mercat, i si em volen renovar, doncs mirar si em volen renovar o no, si no canviar esport, si no mirarem ofertes, no tanco portes a res. I després de 5 anys vens a Igualada, perquè has estat tot aquest temps sense trepitjar la ciutat, eh? Sí, vam estar, el tema de Covid, allà va estar molt... Les restriccions, sobretot, no molt estrictes, també si venia cap aquí potser, a part dels preus dels vols, que estaven amb preus prohibitius, tornar cap allà podia ser un problema, i un cop es va acabar les restriccions de Covid ja ens quedava un any pels Jocs, o un any i mig, i fem aquest any i mig, no anem a trencar esquemes, i ja quan acabin els Jocs ja farem vacances. Retrobarem amb la família, suposo que molt especial, Carles? Sí. Uns pares van venir el 2023, em sembla, a l'octubre, sí, cap a l'octubre del 2023 em sembla que van venir, van estar un mes, i han vingut nosaltres. Per festa major, a més. Si ha sigut coincidència, si els Jocs haguessin sigut al juliol, doncs no haguéssim estat, o si haguéssim estat al setembre, doncs haguéssim vingut a l'octubre. Vull dir, aquí sí que no hem plantejat, és festa major, venim. Doncs, Carles Mínguez, moltíssimes gràcies per haver passat per als estudis de Ràdio Igualada. Xixia. Sí. Que vagi molt bé.